Bona tarda. Ordenar i millorar les 4.500 hectàrees de sòl no urbanitzable que envolten Terrassa. Aquest és, i més no, l'objectiu del Pla Especial d'Ordenació i Gestió de l'Anilla Verda. El ple d'aquest mes de desembre ha de debatre i previsiblement aprovar un pla que defineix els usos i activitats que són compatibles amb la preservació de l'entorn natural i la sostenibilitat de les finques públiques i privades. Ho expliquem després de conèixer la resta de l'actualitat. El més destacat d'aquest dimarts ho fem en el següent sumari. L'Ajuntament du a terme unes obres per estabilitzar el talús de Xúquer i evitar despreniments de terra. Els treballs suavitzaran el desnivell i reforçaran l'estructura també. Es plantarà vegetació per reduir l'erosió. El cor infantil Amics de la Unió de Granollers serà el responsable del 22è concert de Nadal de la Catedral del Sant Esperit. El programa inclou música sacra i una suite de Gino Bar. Damiano Rossatelli guanya la prova de la Copa del Món Floret Júnior Masculí disputada a Terrassa el cap de setmana. Hi han participat més de 100 tiradors de 21 països. Després de 2 anys de feina, agafa forma el Pla Especial d'Ordenació i Gestió de l'Anilla Verda. Es tracta de donar-li usos i activitats a tot el terreny no urbanitzable del voltant de la ciutat. Això sí, vetllant per la preservació de l'entorn natural. Ordenar i millorar les 4.500 hectàrees de sòl no urbanitzable que envolten Terrassa. Aquest és l'objectiu del Pla Especial d'Ordenació i Gestió de l'Anilla Verda. Després de 2 anys de feina, el ple de desembre s'ha d'aprovar previsiblement aquest pla que defineix els usos i activitats que són compatibles amb la preservació de l'entorn natural i la sostenibilitat de les finques públiques i privades. Juntament amb el pla, també cal aprovar la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal del 2003 i el catàleg d'arbres d'interès local que ha situat i senyalitzat 33 exemplars que són singulars dins d'aquest àmbit. El Pla de l'Anilla Verda no s'acabaria aquí. Queden encara 3 altres documents o instruments que s'han de concretar: el Pla de Gestió, l'Inventari de Camins Públics i l'Ordenança d'Ús Públic. Però per desenvolupar el Pla Especial, un d'aquests primers documents, s'ha especificat que es necessiten 3 fases, de 5 anys cadascuna, en total 15 anys. La primera, diguem-ne, seria portar a terme doncs les actuacions més prioritàries i més urgents, entre les quals no és per l'urgència, sinó també per la visualització que pot tenir, no? I perquè la ciutadania d'alguna manera doncs estimi aquest projecte. És el camí circular, són programes d'educació ambiental, no, d'activitats que es podran fer i que es programaran, no, en aquesta primera fase. Cadascuna de les 3 fases està quantificada en 5 milions d'euros, és a dir, 1 milió per any. Una de les primeres actuacions que seran visibles per a la ciutadania és la senyalització d'un camí circular que resseguirà tot el perímetre de l'entorn natural i de les 12 portes d'accés. El primer tram que s'arranjarà serà entre Torrebonica i Can Carbonell, 7,5 quilòmetres de camí, amb 7 àrees d'estada i 3 portes. Aquest tram està valorat en 240.000 euros. Els efectes de les ventades en aquest àmbit territorial encara s'estan quantificant. De l'Anilla Verda, si tenim 2 fenòmens. Sí, demà dimecres comencen les obres a la ronda de Ponent, que obligaran a tallar el trànsit de vehicles en sentit nord. Unes altres obres també estan ja en marxa en un altre punt de la ciutat. Són a l'Avinguda del Vallès i es fan per estabilitzar el talús de Xúquer i evitar despreniments de terra. Els treballs serviran per suavitzar el desnivell i reforçar l'estructura. Per evitar despreniments i esllavissades de terra, l'Ajuntament està duent a terme obres d'estabilització del talús de Xúquer que ressegueix l'Avinguda del Vallès. Els treballs, que van començar la setmana passada i està previst que finalitzin abans del febrer, consisteixen en suavitzar el desnivell i reforçar l'estructura amb una xarxa de fibra de coco ancorada amb suports d'acer. A sobre s'hi estendrà una capa de terra, s'hi plantarà vegetació per reduir l'erosió i s'hi instal·larà una xarxa de reg.
sec. Per evitar problemes de drenatge, la cuneta perimetral del camp de futbol que es troba en la part superior del talús es perllongarà fins a abastar-ho tot i es connectarà amb tres baixants que abocaran les aigües pluvials en una altra cuneta al nivell inferior. Des d'aquest punt, les aigües tornaran a desaiguar en un embornal existent a l'Avinguda del Vallès. El projecte inclou també altres actuacions al barri, la rehabilitació de la part inferior de la rampa que baixa pel costat del casal cívic i que es trobava enfonsada. A més, es reubicarà el semàfor de vianants que hi ha a la rampa per guanyar amplitud de pas a la vorera i es refarà una part del mur de l'Avinguda del Vallès. Les obres previstes dins el programa Terrassa Barris en Marxa s'han adjudicat a l'empresa Estructures de Tailing Societat Limitada per un import de 54.300 euros. Les obres previstes dins el programa Terrassa Barris en Marxa s'han adjudicat a l'empresa Estructures de Tailing Societat Limitada per un import de 54.300 euros. Els treballs afectaran el trànsit en sentit sud perquè un tram del carril dret de l'avinguda s'ha ocupat per fer els treballs. Així, els vehicles que entren a la via des de la carretera de Montcada han de passar al carril de l'esquerra pocs metres després de la incorporació, cedint el pas als vehicles que baixen per l'avinguda del Vallès. Els aparcaments soterrats de la ciutat mantindran l'any que ve els mateixos preus que aquest 2014. Les tarifes es revisen anualment d'acord amb la variació de l'índex de preus al consum dels últims 12 mesos. Com que aquest any ha estat negatiu, els preus es queden com fins ara. La mesura afecta tots els aparcaments soterrats de la ciutat d'ús públic, és a dir, Vapor Ventalló i Portal de Sant Roc. També els de Garbia, de gestió municipal, que són els de l'Avinguda Barcelona, plaça Lluís Companys, plaça del Progrés i Primer de Maig. A més dels explotats per l'empresa Saba, a Doctor Robert, plaça Vella i Raval de Montserrat. El preu dels aparcaments per al 2015 és un dels punts que es tractaran en el ple municipal del mes de desembre que es farà aquest dijous. I és que aquest dijous l'Ajuntament acollirà el darrer ple municipal de l'any. S'hi tractaran diversos temes, com ara els preus dels taxis i busos per al 2015 i com impulsar el turisme local, però també s'hi debatran 7 propostes de resolució. En l'àmbit de participació ciutadana, la Federació d'Associacions de Veïns reclamarà la gratuïtat del peatge de les Fonts. L'anella verda, el desenvolupament del turisme local i els preus dels autobusos i els aparcaments per al 2015. Aquests són alguns dels temes que avançaran en el ple del mes de desembre, que es farà dijous. S'han donat a conèixer aquest dilluns en junta de portaveus. Pel que fa a les propostes de resolució que presentaran els diferents grups municipals, la darrera sessió de l'any en debatrà 7. El PSC reclamarà a la Generalitat més partides en el marc de la presentació d'esmenes als pressupostos per a infraestructures necessàries a Terrassa i a la comarca. Insistiran en la gratuïtat del peatge de les Fonts, més cobertura sanitària i la construcció de més centres d'ensenyament. Precisament, la moció d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa demanarà a la Generalitat millorar el finançament per a les escoles bressol de titularitat municipal i que compleixi amb els seus compromisos amb aquests centres. Pel que fa al Partit Popular, proposaran la creació d'una aplicació per poder pagar a través del telèfon mòbil la Zona Blava. La segona proposta del PP vol que es destini al rebost l'aportació que el grup rebia fins ara pel seu quart regidor, Antonio Pereira, que ha abandonat el partit. I Convergència i Unió presentarà al ple 3 propostes de resolució. Una contra el malbaratament alimentari, una altra per fer un codi d'actuació publicitari no sexista i una tercera per impulsar polítiques a favor de la convivència. La sessió de dijous comptarà amb la intervenció en l'àmbit de participació ciutadana de la Federació d'Associacions de Veïns per reclamar la gratuïtat del peatge de les Fonts. Com dèiem, en la mateixa sessió, Convergència i Unió presentarà 3 propostes de resolució. La més destacada té a veure amb el malbaratament alimentari. Els convergents proposen establir un acord amb Mercavallès i els mercats municipals perquè no es perdi més menjar. El grup municipal de Convergència i Unió vol conscienciar la ciutadania i les administracions de la importància de no malbaratar aliments. Per això demanarà a l'Ajuntament que aprofundeixi la tasca actual per evitar aquesta situació. Ho farà amb una proposta de resolució del ple de desembre, que també reclama un acord amb Mercavallès i els mercats municipals per crear un circuit d'aprofitament d'aliments frescos, així com aplicar incentius fiscals a les empreses perquè sigui més avantatjós donar els aliments sobrers. Amb el menjar que es llença cada any a Catalunya, doncs es podrien alimentar 500.000 persones
i això comptant només el que llencen les famílies, el comerç i els serveis de restauració i càtering, no? Perquè si aquí incluïm tot el maratament, que és la gran distribució, doncs a l'engròs, les xifres serien molt més altes. Convergència i Unió presentarà dues mocions més al ple de dijous. D'una banda, reclamarà al govern de l'Estat que elabori un codi d'actuació publicitari a través de l'Observatorio de la Imagen de la Mujer, tal com es va aprovar a la Comissió d'Igualtat del Congrés al febrer de l'any passat. Alhora vol el compromís de l'Ajuntament amb una cultura crítica en relació al paper de les dones en els mitjans de comunicació. L'altra proposta dels nacionalistes vol declarar Terrassa ciutat lliure de prejudicis i rumors vers la diversitat d'origen o cultural i ho fa coincidint amb la celebració del Dia Internacional del Migrant el 18 de desembre. En aquest sentit, proposen a l'Ajuntament posar en marxa diversos recursos i iniciatives amb aquest objectiu i elaborar un programa d'activitats per donar-li visibilitat. Aquest dimarts ha començat la vaga dels treballadors d'Alstom Transport per exigir el compliment dels acords pactats amb la direcció el passat mes de juliol, sobretot en referència al manteniment del conveni col·lectiu. La plantilla s'ha concentrat aquest matí a les 8 a la fàbrica de Santa Perpètua de Mogoda per desplaçar-se en tren fins a Barcelona. Un cop a la capital catalana, s'han manifestat des del Passeig de Gràcia amb Ronda de Sant Pere per concentrar-se posteriorment davant la seu del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat. Està previst que demà dimecres continuï la vaga, això sí, depenent de com vagin les negociacions. I com mana la tradició, un any més el Sant Esperit es prepara per viure el concert de Nadal. Serà el dia 22 de desembre amb la participació del cor infantil Amics de la Unió de Granollers. Aquest és el desè concert de Nadal que es fa al Sant Esperit com a catedral. La catedral de Terrassa aposta enguany per un cor infantil en el seu tradicional concert de Nadal, que aquest any arriba a l'edició número 22. Serà el cor infantil Amics de la Unió de Granollers i el dia 22, a 2:15 de la nit, mitja hora abans del que és habitual. El programa inclou dues parts, una primera amb música sacra amb obres dedicades a la Verge Maria i una segona amb una suite nadalenca d'Albert Guinovart amb cançons tradicionals nadalenques. Dirigit per Josep Vilajuvé, el cor infantil Amics de la Unió el formen nens i nenes d'edats compreses entre els 10 i els 15 anys. Hem tingut intèrprets de tot tipus, naturalment, amb tants anys, repertoris molt variats amb tants anys, instrumentistes, és a dir, hi ha hagut molt de tot, gràcies a Déu. Però aquest any, no sé si és l'any, perquè també va passar per la Festa Major. Aquest any serà un cor infantil que ve. I esclar, dius, home, un cor infantil, no sé si potser és el més indicat, doncs la gent que vingui quedaran una mica parats de l'indicat que és escoltar aquest cor infantil. Les entrades ja estan a la venda amb els mateixos preus des de fa 2 anys, 12 euros l'anticipada i 15 euros abans del concert. Es poden comprar a la rectoria de dilluns a divendres de 6 a 8 de la tarda. El concert rep el suport del BBVA, la Fundació Antigues Caixes Catalanes, el Servei de Cultura i el Diari de Terrassa. Aquest és el desè concert de Nadal que es fa al Sant Esperit com a catedral. Doncs la sala d'actes de la Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dilluns a la tarda la xerrada sobre les tradicions nadalenques a la Unió Europea. La presentació de la conferència ha anat a càrrec de Juan Antonio Gallardo, regidor de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament. També a càrrec de Joaquim Milian, secretari general del Consell Català del Moviment Europeu. L'encarregada de pronunciar la xerrada sobre tradicions nadalenques de la Unió Europea ha estat Marta Marfany, a la qual podem veure ara mateix en aquestes imatges. Ella és dinamitzadora cultural i directora de Garraf Terrani. El quinto del social és una de les tradicions terrassenques més arrelades i el seu inici ens indica que el Nadal és a tocar. L'entitat organitzarà partides fins al dia 10 de gener. A més del quinto, les Nadales i els pessebres omplen la ciutat de cara a les festes. Falten pocs dies per celebrar el Nadal i moltes entitats amb algunes activitats habituals d'aquesta època s'encarreguen de recordar-ho. L'Ateneu Terrassenc ha inaugurat aquest dissabte el seu pessebre i la coral Nova Ègara, dirigida pel professor Carles Llongueres, ha ofert una cantada de Nadales a la seu de l'entitat al Passeig del Vapor Gran. Però no ha estat l'única entitat que ha presentat públicament el seu naixement. És també una tradició assistir a la descoberta del pessebre
oficial del Centre Cultural El Social, en aquesta ocasió realitzat per Josep Anglada. A continuació, la música ha anat a càrrec de la coral La Mar de Bé, que ha ofert una cantada de Nadales al bar de l'entitat. Les sessions de quinto també han començat al Social aquest dissabte. Queden per endavant 4 setmanes d'aquestes tradicionals partides fins a arribar al 10 de gener de 2015, quan es farà la gresca final. Moltes d'aquestes activitats s'inclouen en la campanya comercial nadalenca Terrassa fa Nadal, que impulsa l'Ajuntament i diverses associacions de comerciants de la ciutat. Canviem de tema. Terrassa acull la recerca d'una acceleradora d'empreses de Dubai. Es tracta de l'acceleradora Cauti 40, que organitza el concurs Innovaton Barcelona, on 17 empreses exposen els seus projectes i idees. Fins ara, Cauti 40 ha acollit 13 empreses que ocupen 22 persones. Terrassa és l'únic lloc d'Espanya on l'acceleradora d'empreses Ternate de Dubai busca idees innovadores, models de negoci i noves idees relacionades sobretot amb el món de la tecnologia. L'acceleradora terrassenca Cauti 40, vinculada al Parc Empresarial Orbital 40, ha organitzat aquest dilluns el concurs Innovaton Barcelona, una jornada en la qual 17 empreses han exposat durant 5 minuts els seus projectes i idees. Un grup d'experts escolliran la millor proposta, que tindrà l'oportunitat d'estar 4 mesos en les instal·lacions d'acceleració d'empreses a Dubai. El guanyador també rebrà 30.000 dòlars, uns 23.000 euros. Nosaltres li facilitem la manera de captar aquestes idees i també estem fent altres accions amb ells. Doncs volem fer un intercanvi de la nostra acceleradora d'aquí Terrassa amb l'acceleradora de Dubai, entre altres accions que estem treballant. La nostra idea és que les empreses que estan incubades aquí tinguin una experiència, una setmana d'experiència amb la incubadora de Dubai, puguin veure un altre mercat, puguin veure com les empreses estan funcionant en aquell mercat i les empreses d'allà puguin venir aquí a Terrassa i conèixer el que tenim aquí. Sessions com aquesta s'han fet per tot el món a la recerca de noves idees en el camp de les tecnologies. L'acceleradora d'empreses terrassenca, Cauti 40, va néixer el passat mes d'octubre per cercar el talent i l'enginy, sobretot vinculat a projectes per a empreses tecnològiques en el camp de la informació i la comunicació. En l'actualitat han ofert espai, formació i assessorament a 13 empreses que ocupen a 22 persones. Itàlia ha dominat a la Copa del Món Floret amb el triomf de Damiano Rossatelli. El pavelló de Can Jofresa va tornar a acollir una prova del circuit mundial en categoria júnior masculí. França i Itàlia van ser els grans dominadors de la competició, que es va adjudicar, com dèiem, Rossatelli, al seu compatriota Francesco Ingargiola. El pavelló de Can Jofresa ha reunit aquest dissabte l'elit de l'esgrima mundial, acollint per tercer cop una prova del circuit de la Copa del Món Júnior Masculí en la modalitat de floret. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, la Federació Catalana d'Esgrima i l'Ajuntament han estat els organitzadors d'aquesta prestigiosa competició. Més de 100 tiradors procedents de 21 països han pres part en la prova, que ha tornat a posar de manifest el domini de l'esgrima italiana i francesa. Dissabte a la tarda ha tingut lloc la fase final del campionat, plantant-se en semifinals 2 tiradors francesos i 2 més d'italians. En una de les eliminatòries, l'italià Damiano Rossatelli s'ha imposat al francès Antoine Schwartz per 15 tocats a 11. L'altra semifinal ha estat molt més plàcida i el també italià Francesco Ingargiola ha derrotat Alexandre Sidó per 15 a 4. La final ha estat un duel fratricida que no ha defraudat ningú. Ingargiola, que habitualment desplega un plantejament de combat ofensiu, ric en fintes i desplaçaments en atac, no ha pogut amb Rossatelli. Tàcticament, l'esgrimista italià ha estat més intel·ligent i amb un hàbil control de la distància ha neutralitzat els intents d'Ingargiola d'obrir noves línies d'atac. Això ha estat clau per fer-se amb la victòria final. Des del punt de vista organitzatiu, màxima satisfacció per com s'ha desenvolupat una competició que tindrà continuïtat a la ciutat. Per una banda dius, va, 3 anys són 3 anyets, però és que muntar una Copa del Món posa en marxa tota la força i tota l'energia, no només del club, naturalment, sinó també de la Federació Catalana d'Esgrima. Participen moltes persones que posen moltes ganes i la veritat és que cada any és un repte i cada any és un gran èxit. La previsió és que sí, que la Copa del Món de Terrassa es repeteixi aquest any. La Federació Internacional ha reestructurat el circuit i, en canvi, Terrassa s'ha mantingut. Això és un molt bon senyal
i una reestructuració com la que s'ha fet aquest any dubto que es torni a fer en breu. Llavors tenim Terrassa assegurada com a mínim un parell d'anys més segur. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, doncs, ja treballa per preparar properes cites del circuit català i mundial. Aprofitant la infraestructura de la Copa del Món, el pavelló de Can Jofresa acollia diumenge l'Open Internacional Ciutat de Terrassa Floreta en categoria absoluta. La prova era puntuable per al circuit europeu sub-23. Els tiradors russos van aprofitar l'absència de les delegacions francesa i italiana per dominar el podi en l'apartat masculí. Així, Alexander Bibo-Barov s'imposava en la final a l'austríac Mario Langer. Els dos tercers llocs han recaigut en els també esgrimistes russos Sakharikov i Valerov. Entre els catalans cal destacar l'actuació de Jorge Pla del Club Gimnàs Llenes de Sabadell, que ha arribat fins a l'eliminatòria de vuitens de final. En categoria femenina, la victòria correspon a Anna Dunholter del Club Esgrima Cardenal Cisneros de Madrid, que ha derrotat en la final la seva companya d'equip, Andrea Bretó. Les dues terceres posicions han recaigut en Bàrbara Ojeda i Cristina García de la Sala d'Armes Montjuïc. Parlem ara de futbol, concretament de la segona catalana. El Sant Cristòbal ha posat fi a 3 derrotes consecutives, guanyant diumenge al Súria per 2-0. I el derbi local entre la penya Sant Pedro i el San Lorenzo a Bonaire, victòria contra tot pronòstic dels visitants, que s'imposaven per 0-3. Dos gols molt matiners del conjunt de Marc Cabestany, un de Jordi en el primer minut i un de Lobo en el minut 11, van encarrilar el partit. Víctor, en el segon temps, posava la cirereta per al San Lorenzo, que amb aquest triomf puja fins a la novena posició i s'allunya de les places de descens. Tot i la derrota, la penya Sant Pedro és segona, ocupant plaça de promoció descens, però el líder, Altona, s'allunya ja a 7 punts. El Sant Cristòbal, per la seva banda, és quart. Dissabte a les 4 de la tarda i el municipal de Sant Llorenç, nou derbi local entre San Lorenzo i Sant Cristòbal. En els últims mesos són molts els clubs catalans que s'estan dotant de desfibriladors, uns aparells que poden ajudar a salvar vides humanes, sobretot en cas d'una aturada cardiorrespiratòria. Aquest dilluns, per exemple, el centre parroquial Sant Cristòbal n'ha rebut un. L'empresa terrassenca Nopco Paper Technology, ubicada al polígon de Camparellada, ha fet la donació d'aquest aparell. Aquesta acció s'inscriu en el programa d'actuacions de responsabilitat social que du a terme aquesta empresa i que inclou col·laboracions amb ONGs i entitats esportives. El desfibrilador ja pot ser utilitzat perquè part de la plantilla del Sant Cristòbal va fer la setmana passada un curs de formació. Miguel Ángel Moreno, president de l'entitat, i Miguel Pérez, vicepresident i responsable d'instal·lacions, van rebre aquest desfibrilador de mans de Francisco Gómez i Jordi Poll, mànager i director general de Nopco, respectivament. Deixem el futbol, parlem d'atletisme. La Unió Atlètica Terrassa celebra el 30è aniversari potenciant la seva escola. Una competició entre els atletes de l'escola de la Unió ha servit per premiar altres valors com el companyerisme, el lideratge o l'esforç. Amb gairebé 300 nens, l'escola de la Unió Atlètica Terrassa és la segona més important de tot Catalunya. La Unió Atlètica Terrassa homenatja els alumnes que formen part de la seva escola perquè representen l'esport base pel futur de l'atletisme. Una competició entre els atletes de l'Escola de la Unió ha servit per premiar altres valors més enllà dels esportius, com són el companyerisme, el lideratge o l'esforç. Aquest dilluns al vespre, en una nit fresca de l'estadi de Can Jofresa, l'entitat esportiva ha celebrat 30 anys, coincidint amb l'aniversari d'una ciutat que ja en fa 100 que practica l'atletisme. Fa 3 anys, quan vam nosaltres arribar a la Junta, hi havia 100 i escaig nanos, 130, 140 nanos, i aquest any ja podem assolir la xifra de 250. Tant és així que l'escola històricament es feia dilluns, dimecres i divendres, ja hem ocupat el 100% de l'estadi i ja estem començant a fer dimarts i dijous. I per tant estem molt contents de poder celebrar aquest aniversari amb una punta de nanos d'escola, que és la base de l'atletisme. Al present l'estem millorant, però la base i el que ve per sota és molt bo. La veritat és que és molt bo.
és un acte important perquè estem parlant d'una de les entitats de l'atletisme, d'una escola d'atletisme que és de les més rellevants del nostre país. Jo penso que hem d'agrair tota la tasca que han fet al llarg d'aquests anys, no només una tasca esportiva i formativa, que l'han fet molt bé, sinó també una tasca, com s'ha dit abans, de transmissió de valors en tots els nois i noies, no? Els valors de la solidaritat, de l'esforç, del sacrifici, de la igualtat d'oportunitats, perquè al final, doncs, quan correm, tots som iguals, no? I per tant penso que també això és el que realment, doncs, també contribueix a fer-nos millors persones, millors ciutadans, i penso que és molt lloable, doncs, aquesta tasca, i especialment aquest any en el qual, doncs, podem celebrar aquest centenari de l'atletisme a la ciutat. Amb gairebé 300 nens, l'escola de la Unió Atlètica Terrassa és la segona més important de Catalunya en nombre de practicants de l'esport. I acabem marxant a Sabadell. Aquest diumenge va finalitzar a les instal·lacions de Can Llong el Campionat d'Espanya Absolut d'Hivern de Natació. El Club Natació Terrassa va sumar un total de 7 medalles en els 3 dies de competició. Cal destacar el títol aconseguit per Carmen Herrero als 50 metres papallona. El Club Natació Terrassa ha sumat 7 medalles al Campionat d'Espanya Absolut d'Hivern de Natació, que ha finalitzat aquest diumenge a Sabadell. La collita ha estat d'un or, 4 plates i 2 bronzes. Els 2 metalls aconseguits divendres per Albert Puig i Héctor Monteagudo s'han de sumar-ne 5 més en les 2 jornades posteriors. Aquest dissabte l'equip agarenc n'ha sumat 3. Carmen Herrero s'ha penjat la plata als 50 metres lliures amb un temps de 25 segons i 49 centèsimes. Els altres 2 podis han arribat en les proves de relleu. El masculí del 4x200 metres lliures ha aconseguit la plata. L'equip l'han format Albert Puig, Juan Segura, Carles Faro i Enric Cristóbal. El masculí del 4x50 estils, amb Juan Segura, Héctor Monteagudo, Albert Puig i Enric Cristóbal, ha aconseguit també la medalla de bronze. Les 2 últimes medalles de la delegació garenca han arribat diumenge. Héctor Monteagudo, al matí, ha tornat a pujar al segon esglau del podi, al 100 metres braça, amb un crono d'1:01:28. A la tarda, però, s'ha aconseguit l'única medalla d'or. Ha estat per a Carmen Herrero al 50 papallona, amb un temps de 27 segons i 25 centèsimes. I amb natació tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat aquí a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i, com no, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.